Aquest mandat ha sigut un mandat marcat bàsicament pels efectes de la pandèmia. La pandèmia ens ha marcat no només al municipi de Masquefa, sinó a tot el nostre país. En concret, avui estem aquí en un pont que ens uneix al Maset amb Can Quisseró, i és justament un pont que el vam poder inaugurar una setmana abans de que ens quedéssim tots tancats a casa. Aquest pont, més enllà de la singularitat que té, de lo maco que és, a nosaltres ens ha permès com a municipi poder unir de punta a punta del municipi a través d'un recorregut segur i maco. El que hem aconseguit és poder anar des de la Beguda Alta fins a Can Quisseró, tenint aquest recorregut segur. En aquest mandat, evidentment, ha sigut un mandat marcat, com deia, per la pandèmia, però en el qual també hem realitzat l'obra més gran que ha fet mai l'Ajuntament de Masquefa. En la meva esquena està el barri del Maset, un barri de gairebé 1.000 parcel·les que s'ha urbanitzat completament. S'ha fet la xarxa completament nova d'aigua, de clavegram i el seu asfaltat, amb una inversió global de 9,5 milions d'euros. I aquesta inversió ha significat que Masquefa sigui el primer municipi de la comarca de l'Anoia que té tots els seus barris en tots els serveis. I que, per tant, no tinguem uns barris de primera i uns barris de segona, sinó que realment tots els barris puguin estar al mateix nivell. En el nostre fer sempre hem estat invertint i fent que els barris no quedessin enrere. Prova d'això és que també durant aquest any passat vam invertir més de 300.000 euros en un pla d'asfaltatge en els quals també hi entra un altre gran barri com és Camparellada. En aquest mandat hem continuat fent els camins agradables, potenciant els camins, i ara actualment estem fent el camí que ens connecta el Maset amb Can Cairot. També hem mantingut i hem preservat i fem que tots aquests recorreguts a peu cada dia els masquefins els utilitzin més i d'una forma més agradable i sobretot més segura. Un altre dels reptes que teníem com a municipi era la transformació del polígon de la Pedrosa. Un polígon que és a tocar de Masquefa que s'havia de convertir en un polígon de serveis pel poble, en un polígon comercial pel poble. I en aquest mandat hem realitzat una inversió de més d'un milió d'euros que l'ha transformat completament, ordenant-lo, traient els camions dels carrers i fent que sigui un passeig i convertint tot aquest polígon en un pol comercial, que aquest pol comercial no només serveix per Masquefa, que serveix per tots els veïns, sinó que ens converteix també en un referent en tota la nostra contornada. En aquesta línia dels serveis, un servei que en aquest mandat ha esdevingut clau ha sigut la posada en funcionament del complex esportiu municipal, el CEM. Un complex esportiu que a dia d'avui té 1.500 abonats i que funciona a ple rendiment i satisfacció dels usuaris i també del municipi. Teníem un repte pendent, que era poder tenir el gimnàs, poder tenir la piscina coberta, en definitiva, poder posar equipaments que facin que tinguem una millor salut i que puguem fer aquest exercici. A finals de l'any 2018, a Masquefa es va incorporar la part de la Beguda que era de Sant Esteve Sarrovires i una part també que era de Sant Llorenç d'Hortons. Ens va arribar un total quasi de 40 hectàrees i uns 600 habitants més a formar part del municipi de Masquefa. En aquest mandat el que hem hagut de fer és posar al dia tot d'instal·lacions que no estaven dins del nostre terme municipal, que estaven bàsicament dins del terme municipal de Sant Llorenç d'Hortons i que no estaven al dia. Una, que l'acabem d'enllestir ara, ha sigut la de fer una sortida d'emergència per l'escola de Vinyes Verdes, que només disposava d'una entrada i sortida i no disposava d'aquesta sortida d'emergència. Sortida d'emergència que ens ha costat 120.000 euros, que hem obtingut un finançament a través de la Diputació per poder-lo realitzar, però que és una miqueta la mostra del que hem hagut d'estar fent a la Beguda. Canviar tots els punts de llum, adequar, pintar i fer unes rutes segures per arribar a l'escola, i que tot això eren uns dèficits que ens venien de l'anterior situació que tenia, que eren d'altres municipis. Bé, i per finalitzar, tenim un gran projecte que comença la seva execució justament aquest mes de març.
tot just hem tingut la reunió amb tots els botiguers del nucli antic per explicar-los aquesta transformació. Aquesta transformació farà que tot el nucli antic, tot el centre de Masquefa, es transformi. I passarà per una gran inversió en tot l'espai públic, que està quantificada sobre els 4,5 milions d'euros, que es dividirà de la següent manera. 2 milions d'euros serà una inversió que ens farà la Diputació de Barcelona per transformar el que és el carrer Major i Creueta, doncs, en un carrer que passi a ser, doncs, de plataforma única, un carrer en el que la prioritat serà pels vianants i no pels vehicles, i això es complementarà amb una inversió per part dels Ferrocarrils Catalans de 2,5 milions d'euros, que també acabaran de transformar aquest entorn fent plataforma única al carrer Montserrat, al carrer de les Escoles, i continuant amb aquesta xarxa de camins que us he anat explicant i fent que tot el recorregut del carrilet es transformi en un camí que ens acabi connectant el camí de Camparellada amb el camí de Can Massana. El que volem és transformar el que fins a dia d'avui ha sigut una ferida, que és el carrilet, en una nova façana i posar i utilitzar aquests espais que fins a dia eren perduts. Tot això, en el seu conjunt, insisteixo, és una inversió de 4,5 milions d'euros, que a més aconseguim que per una banda inverteixi la Diputació, per una altra els ferrocarrils, però que ens transformarà i ens posarà al dia tot el centre. I això sense oblidar que tot just ara ens han anunciat que ens han donat una subvenció del Next Generation per poder acabar fent el que per mi és una peça que portem molts i molts anys insistint, que és aconseguir fer el centre de dia amb 6 pisos tutelats, també just davant de l'Ajuntament, en aquest nucli antic. Doncs tot just ens acaben de comunicar que hem obtingut una subvenció d'1.400.000 i que això fa que aquest mes de març ja comenci la licitació i, per tant, durant aquest mateix any 2023, l'execució d'aquestes obres que s'enllestiran durant l'any 24. Per tant, ara que ja hem acabat els barris, que ja els tenim absolutament tots al dia, el nostre objectiu passa a ser, doncs, per posar al dia tot el casc antic i donar-li el valor que té Masquefa.